Bé, avui el que volem és oferir-vos un diàleg entre una escriptora i un dels protagonistes del llibre que avui presentem, La Taronjeta, que és un llibre molt especial, per tant, jo crec que pot ser molt interessant veure com un dels autors d'un llibre coral que presenta un ventall molt interessant d'experiències calidoscòpiques, tot i que tenen coses en comú, pot dialogar amb una escriptora consagrada que també té una part, diguéssim, relacionada amb el món de l'ensenyament. El que volem fer és això, és donar peu a aquest diàleg que després també obrirem a la gent del públic per si la gent vol preguntar, perquè realment el llibre té punts que mereixen una bona tertúlia. La meva sorpresa ha estat que el nivell mitjà dels participants era molt alt, era difícil de triar. La segona sorpresa ha estat que havia procedències de tots els països catalans i la tercera ha estat que hi havia destinacions pràcticament de tot el món. És a dir, que ha estat realment molt agradable. Jo crec que el sentiment de soledat o d'estranyesa davant d'una cultura diferent, la enorme curiositat davant d'aquella cultura, les dificultats lingüístiques en determinats països, com ara imagina la llengua hongaresa, com és de difícil d'aprendre, però no els he trobat que cap d'ells hagi patit especialment, sinó que han fet un esforç, jo crec que molt intens. Per un costat hi ha gent que ha fet senzillament autobiografia, diu jo vaig arribar, em va passar això, i gent que ha deixat volar més la imaginació. Les dues coses són vàlides en un llibre de literatura i les dues coses són molt agradables. Que al final tots compartim el mateix, que és tenir un peu en un lloc i un peu en un altre. Sempre aquell dubte de si tornar o no. O fins i tot hi ha algun relat, com per exemple el de Ferran, que se divideix fins i tot en dos mons, no? És anar fent passos i anar caminant. Segurament és aquest aspecte el que més uneix, no? El no saber si tornar, si no tornar, és el dubte etern, no? Que compartim gairebé tots els docents de català que estem pel món. És això, bàsicament el veure que hi ha la voluntat de tornar al mateix temps, la voluntat de quedar-se, i el que m'ha agradat molt de tots és que realment hi ha literatura. No són vivències personals de professors que estan a l'estranger. Jo diria més que són escriptors que fan de professor i que estan fora per cadascú per un motiu diferent. Aquest llibre que aparentment és un llibret petit, és el resultat d'una experiència molt interessant, crec jo, i fins ara única, que gràcies a la idea de l'editora, de la Matilde Martínez, ha sigut realitat. Aquí hi han participat, aquí hi ha un recull de 6 relats, de 12 que es van presentar en aquest primer concurs, que estem convençuts que la propera edició, que serà l'any que ve, n'hi haurà bastants més, però que amb 6 relats curts hi ha un ventall de diversitat, d'experiència i de mirada i per tant de la visió de cadascun dels protagonistes, dels autors més que protagonistes, són autors i protagonistes, alhora que sembla que estigui fet expressament. Tots són absolutament diferents. El que en diuen, el que viuen i el que en treuen d'aquesta experiència també és diferent. I això sol ja el fa absolutament un llibre molt ric. Jo crec que aquest premi és molt important perquè ens ha permès focalitzar l'atenció en els professors de català que hi ha pel món i a més escoltar-los. Primer perquè no sabíem molts de nosaltres que fossin tants i després perquè no sabíem realment què pensen. Per tant, el sentit del premi jo crec que està claríssim. Hi ha una curiositat que a mi em va colpir molt quan vaig llegir els primers originals, que una és la diversitat dels països emissors, és a dir, els països on viuen els que han escrit, i la diversitat de països catalans de l'origen, que hi ha gent de tots els països catalans entre els concursants. Bé, a tot això que us he dit, com veieu, estic parlant d'un gran nivell
I estic parlant d'experiències molt diverses en el món i estic parlant de gent, a part del cuiner, que són molt joves i que tanmateix han estat capaços d'adaptar-se, de riure's d'ells mateixos i riure's del món, però també de parlar seriosament i de treure la llagrimeta quan s'ha de treure la llagrimeta. Per tant, la meva felicitació més profunda a tots ells i espero que no deixeu d'escriure pel fet d'haver publicat el primer relat, que no sé si és el primer que publiquen, però sí que continuem fent-ho perquè realment ho fan molt bé i van, tu, sobretot que has guanyat, no deixis d'escriure, sisplau. Escriure un conte era difícil, no sabia què escriure, no tenia ni idea de què dir, no? I després vaig començar a fer un llistat de les coses que m'havien passat des que estava primer a Nàpols, a Salern, i després a Sardenya. Vaig fer una llista del que m'havia passat i una altra llista del que havia... O sigui, de la gent que havia conegut, no? Que havia conegut per ser professor de català, o sigui, no per altres motius, no? I aleshores el conte bàsicament se divideix en aquests dos aspectes, no? Un, les persones conegudes, i un altre aspecte és els fets, diguem-ne, de la història, no? Entre l'escriptor i l'home, que al final és la mateixa persona, però són dos aspectes diferents. I ara he vist que la setmana passada va eixir el llibre 000 de Roberto Saviano en la traducció de Pau Vidal. Doncs bé, la meva vivència està cap al final d'aquest llibre, o sigui que ara ho podeu llegir en català. Hi ha una part del llibre del Roberto Saviano que parla d'aquesta investigació, que és la que jo vaig estar traduint, i bé, i això em va canviar la vida realment, perquè vaig entendre moltes coses, o sigui, vaig entendre com ens poden enganyar com volen, ens donen la informació que volen, que qui de vegades pareix idiota no ho és i qui pareix que no és idiota ho és. Però escolta, Ivan, no esperaràs que ens ho creiem, tot això que has contat. Això és veritat, jo no dic mentides. És absolutament fals, tot això que expliques, Jo no dic mentides. 007, tu. No, a veure, jo no dic mentides. Vinga, va, te creurem. No, a veure, per tant, era difícil escriure la veritat. I per tant vaig dir, com és això tan... Jo per això he dit que és tot ficció, que ho he dit, No, com pensava que no se pot creure, ho escrius i per tant no cal inventar, no? És només qüestió d'anar analitzant.